Més coses, sense temps, després de la visita al camp de l'Esporles al Formentera, ja prepara el partit també de la Copa del Rei contra l'equip murcià de la Olla Lorca. L'enfrontament coper es disputarà demà a les 7:30 a l'hora baixa i avui mateix Tito San Juan estudiava amb atenció quins poden ser els punts dèbils d'un equip a priori superior als roig-i-negres. El tècnic creu que aquest partit és un premi a l'esforç de l'equip i que cal jugar sense pressió, però el secret d'una hipotètica victòria pot estar en els primers minuts del partit. L'objectiu és ben clar, tenir la possessió de la pilota. Yo desde el domingo por la noche viendo a la Olla Lorca he visto tres partidos diferentes y por supuesto que es un equipazo, que tiene jugadores de muchísima calidad, pero yo estoy convencido que si los primeros 15-20 minutos aguantamos bien, incluso conseguimos hacer lo que hicimos en Saguntino, que fue la primera parte, tener la posesión, de tener nuestra personalidad, de ser nosotros mismos, yo estoy convencido que vamos a tener nuestras opciones, ¿no?